Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts al Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que ens agrada parlar sempre de temes culturals, que ens agrada especialment el teatre, i avui volem parlar d'un grup, que segurament més que un grup de teatre, que està d'aniversari, que fa 35 anys, és el Zona Zàlata. Han publicat un llibre, aquest, que podeu veure, i a més, aquest dissabte presenten un nou espectacle al Teatre Tarragona, un espectacle que d'alguna manera, ara ens ho explicarà Joan Pasqual, doncs és un espectacle que d'alguna manera vol celebrar això, l'aniversari, aquests 35 anys de trajectòria. Joan Pasqual, molt bon dia. Hola, bon dia. El Joan Pasqual és l'ànima, un dels fundadors amb la Marta Grau de Zona Zàlata. Què tal l'aniversari? 35 anys, eh? Sí, sí, 35 anys. Quan mires enrere penses, vaja, ha plogut, contents, continuem vius, continuem fent coses, continuem amb moltes il·lusions. Per tant, perfecte, 35, 40, 45, 50, anem sumant. Quina és la clau per arribar fins aquí? On està el secret per arribar, per mantenir-se 35 anys? El secret està bàsicament en creure en lo que fas i estar envoltat de gent amb moltes ganes de compartir, que és l'essència del teatre, compartir, compartir i intentar dialogar sempre amb els diferents components que formen part d'un projecte d'aquest tipus. Com neix Zona Zàlata en aquella dècada dels 80? Quin context? Amb quina filosofia? Amb quina idea? Neix després d'haver estat nosaltres treballant a València, a Tàrrega, després d'uns anys en què vam intercanviar l'experiència amb altra gent, decidim tornar a Tarragona i en aquell moment doncs, pensem que era un bon moment per crear aquest col·lectiu. Després d'una certa baralla entre components de l'antic grup o del grup que hi havia anteriorment, coses que a vegades passen al món del teatre. Malgrat que, o no malgrat, sinó per sort, dins de Zona Zàlata això no s'ha produït mai i continuem estant tots molt benvinguts i tots molt implicats en el projecte. En aquest 35è aniversari han editat un llibre, com dèiem, aquest que us ensenyava, A la recerca d'una poètica escènica pròpia. És una mena de subtítol que jo crec que indica molt bé la filosofia. I no sé si és que vol dir que 35 anys després encara la continueu buscant. Bé, jo penso que l'hem trobat. La nostra poètica l'hem trobat ja fa temps. El que passa sí que és reivindicar un tipus de teatre, diguéssim, d'autor, per entendre'ns. Bàsicament, els nostres espectacles són espectacles de producció o de creació pròpia, i per tant hi ha tot un diàleg entre direcció, entre actors, entre músics, entre artistes plàstics, i aleshores forma part d'una forma molt concreta d'entendre la creació escènica. És a dir, nosaltres no utilitzem textos clàssics, no utilitzem textos d'autors vius, excepte una petita temporada o amb alguna petita experiència sí que vam compartir, sobretot, per exemple, el monòleg que vaig fer dels Senyors i Senyores del Joan Cavaller, que era un text que també va escriure específicament per aquella experiència, però que en general els nostres espectacles són espectacles que busquen aquest diàleg amb altres, sobretot amb altres llenguatges també no estrictament escènics. Quins han estat els vostres referents, si és que n'hi ha hagut? Potser quins van ser els primers? Pregunto, potser a l'inici, i quins han estat després, si és que han anat evolucionant sí. O no? Referents sempre n'hi ha, és a dir, no és veritat que t'inventis coses a partir del no-res, és a dir, tots tenim un bagatge a partir del qual tu agafes un camí o agafes un altre camí a l'hora de fer creació. Jo diria que el meu personal referent està molt en el que en la dècada dels 70-80 es parlava del tercer teatre, un Odin Teatre, després tota una sèrie de col·lectius que en l'estat espanyol van buscar doncs, trencar una mica certes dinàmiques del món de la creació en el món de les arts escèniques i que, diríem, són sobretot aquell llenguatge que en què la part corporal i la part vocal estan molt lligades, és a dir, on hi ha molta importància de tota la presència física de l'actor. I referència així com a nom, sí, que tenim un cantor a nivell de teatre, un Tadeusz Kantor, que va ser un referent importantíssim en aquest àmbit teatral. També dins de la dansa una Pina Baus, que en el seu moment doncs, va trencar la dansa en el sentit que va incorporar també el teatre dins de la dansa, o millor dit, va dialogar o va fer un diàleg entre la dansa i el teatre. Per tant, són referents importants que, evidentment, els tens allí darrere. I malgrat la nostra, diguéssim, aposta per la contemporaneïtat, no hem d'oblidar que el Zona Zàlata també ha estat implicat en la recerca del que és el teatre clàssic, lligat amb el Tarragona
Rocoviva, és a dir, que nosaltres no és que reneguem de la, del teatre clàssic, ni molt menys, al contrari, nosaltres a través de la recerca que hem fet durant, 24 anys també amb, Tarracoviva i lligat al, a l'aula de teatre de la Universitat Rovira i Virgili, amb la qual també tenim molta vinculació, doncs hem fet tota una recerca i tot un estudi del que és el teatre clàssic, i per tant el teatre clàssic ens ha servit o ens ha permès evolucionar també com a, creadors. Mantenir el grup durant 35 anys en una ciutat com Tarragona i en un entorn com Tarragona encara té més mèrit? Bé, sí, suposo, no, jo penso, bé, sí, aquest... Ho dic perquè a vegades aquest tipus de teatre, entre cometes, sí, bueno, no comercial, més experimental, més que busca, doncs, això, no? Una, sí, un discurs propi, una poètica pròpia, sembla que sigui més, quan... més adient per una gran ciutat o per una gran conurbació, sí, i no per, una ciutat com Tarragona. Sí, Ricard, per això tu fas l'aposta personal en un moment determinat i decideixes, si tu ets molt conscient de que estàs fent el que fas i que tindràs la projecció que tindràs. Nosaltres no hem tingut cap mena de dubte, i el tema de projecció i el tema d'explotació dels espectacles no és que siguin, estigui en un segon pla, però tampoc ens ha preocupat massa, entre altres coses, perquè també les nostres activitats professionals són disperses, són àmplies, i són, és a dir, no estem submersos al mercat d'alguna manera, perquè no estem submersos a vendre o no vendre els nostres espectacles. Parlant d'espectacles, recuperant el que dèiem al principi, aquest 35è aniversari de trajectòria de Zona Zàlata, aquest dissabte a 8:45 del vespre al Teatre Tarragona presenteu Sang i Birra. Sang i Birra, sí. És una barreja... Sang i Birra és una petita broma interna del, grup. Ara fa 5 anys, quan vam celebrar els 30, que anem celebrant de 5 en 5 moltes vegades, va haver una, escena, una escena en què per primera vegada un actor es va fer mal en escena, i es va tallar amb, una ampolla de cervesa, es va tallar les venes, accidentalment, una cosa que a mi em va provocar un, cert trauma, perquè això és l'antítesis de lo que ha de ser el teatre. No pot haver violència, ni pot haver agressivitat, ni pot haver accidents d'aquest tipus. I sempre s'ha quedat aquest, sang i birra, hem de superar tot aquest, entrebanc, i seguim superant tots els entrebancs que, ens porta a la vida. I sí, és una petita broma d'aquest moment, que va ser una miqueta així dur perquè un actor es va fer mal. I el Sang i Birra és un espectacle que també fem, diguéssim, referència a pràcticament quasi tots els grans espectacles, o grans me refereixo en el sentit d'envergadura dels espectacles que han fet durant aquests 35 anys. N'hi ha tota una part nova, i li diem un cabaret contemporani perquè són peces aïllades però que tenen un lligam i tenen una, estructura que al final es converteix en un espectacle que es pot fer una lectura perfectament sencera. Però sí que són, recordatoris de moments que per nosaltres són importants de la nostra trajectòria teatral. I quins són aquests moments, sense entrar potser en massa específic, però hi ha alguns espectacles i alguns moments que, recordeu, sí, especialment com, sí, els millors? Hi ha espectacles que són molt referencials per nosaltres, que són els Records, que és un espectacle que estava dedicat, desgraciadament és actual, estava molt dedicat a la violència, a la guerra i, a la, diguéssim, aquesta incapacitat o que, poca capacitat que tenen els humans de dialogar i parlar per solucionar els problemes. Del Bosc Sagrat, que era un altre, joc també, i parlava molt del consumisme i parlava molt d'aquesta necessitat una miqueta esbojarrada que tenim els humans de, consumir, consumir moltes vegades sense reflexionar per què consumim tant. Hi ha també una referència interessant a un espectacle anterior al Zona Zàlata, però que ha tingut també una importància dintre de la nostra trajectòria, que és L'actor que dansa, que era un espectacle que, com diu el títol, hi havia més dansa que teatre, i que continua existint dintre dels nostres espectacles. Els actors es mouen molt, hi ha una sèrie de coreografies que s'apropen més a la dansa que, al teatre, i tot això, bé, ho hem anat fent una espècie de còctel, i hem anat remenant, i buscant aquells, elements que ens pensem nosaltres que són importants, i hem construït un cabaret on hi ha poesia. Jo diria que és una esbojarrada d'aquestes interessants des del nostre punt de vista, perquè pots trobar música en directe, que nosaltres sempre hem intentat treballar amb músics de la casa. Quan dic de la casa, de Tarragona, que n'hi ha músics que són extraordinaris, que en aquest cas hi haurà 6 músics en directe tocant. N'hi ha música, n'hi ha poesia, n'hi ha algun referent a la poesia o a, escriptors de Tarragona, com el Marcel Pell i el, Magí Sunyer. Fem referència Ciències Tallers, que també és un referent que sempre ha estat darrere, malgrat que no hagi estat, diguéssim, vist d'una manera
absoluta davant de l'escenari, però que aquesta vegada sí que hi ha algun poema de l'Estellés. És a dir, hi ha tota una sèrie de components que fan que allò sigui un còctel que penso que pot ser divertit i pot ser interessant i reflexiu al mateix temps. Molt bé, que sempre és important quan vas al teatre sortir amb unes certes idees i tenir ganes de reflexionar. L'espectacle Sang i Birra i el llibre que us comentava serveixen per commemorar els 35 anys de Zona Sàlata, però no us quedeu aquí, m'imagino, i no. Suposo que ja el cap està pensant, està ideant altres coses de cara als propers mesos. Sí, jo ara tinc el cap molt entrar en diàleg, que ja ho han fet d'alguna manera en certs moments, però entrar en diàleg també amb les noves tecnologies. Sense oblidar que l'essència del teatre és el tu a tu, és a dir, que és la presència física i vocal de l'actor, però que no ens hem d'oblidar que hi ha unes noves eines que ens permeten també arribar a un altre tipus de públics i que també te permeten experimentar una altra forma d'actuar i de treballar a nivell vocal i a nivell corporal. I estem intentant entrar en aquest àmbit també de les noves tecnologies, del que seria el vídeo, del que seria la imatge, del que seria tots aquests elements més propers a les tecnologies. Molt bé, doncs de moment això serà per més endavant, estarem pendents, però de moment el que tenim aquest dissabte és una cita amb la gent de Zona Sàlata, a 8:45 del vespre, al Teatre Tarragona, aquest cabaret contemporani, així l'anomena el Joan Pasqual i tota la gent de la companyia, aquest Sang i Birra, cabaret contemporani per una esbojarrada, també ha dit, per celebrar aquests 35 anys de trajectòria teatral. Joan Pasqual, moltes gràcies, moltes felicitats, sobretot. I gràcies a vosaltres, també. I per molts anys més, de bon teatre. Aquí ens tindreu, al peu del canó. I aquí ens tindreu sense cap mena de dubte, no diuen resistir o morir, jo prefereixo resistir. Doncs aquí nosaltres estarem també per explicar i per preguntar-vos coses. Joan Pasqual, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Joan Pasqual, el director de Zona Sàlata, parlant d'aquest 35è aniversari, parlant d'aquest Sang i Birra, demà dissabte a 8:45 del vespre al Teatre Tarragona. Avui ha estat el tema, el convidat del Bon Dia Tarragona.